Quan el pico m'apaga. Sí, però has d'agafar aquí. Una mà aquí. Això, molt bé. És oli bullint. És aigua i oli bullint, per això has d'anar molt de compte sempre. Molt bé, Lluc. Ara què has de fer? No cal calli. No cal calli. T'agrada? Sí. Què hi has tirat aquí? L'he tirat porro i cançó. I què més portava l'aigua? Què li has tirat a l'aigua? A l'aigua li he tirat oli. I què més? Oli i sal. Molt bé. Canta-li la cançó a l'avi. Quina? La cançó del cuiner. La cançó del cuiner. Em cantes o no? Molt bé. Vinga, que ara la posarem al foc. Mira. Ja està, no passa res, tu tranquil. Després li dones la volta. Ja està. Vinga. Ara, Què li cantes? on la deixo? Li cantes o no? Soc el cuiner, que remeno les cassoles. Faig bon menjar i tothom es llepa els dits.